Hola, hola, yo soy Gemma y este es mi canal Idioma Música. Bueno, como les dije en el último video, seguimos con la temática de aprender léxico o vocabulario para describir cosas o personas. El tema del video de hoy, o los temas del video de hoy, nos servirán para este fin. Estos dos temas que veremos hoy serán los colores y la ropa. Començarem pel tema dels colors. I per començar per algun lloc, he decidit començar amb els colors primaris, que serien groc, vermell i blau. Tenim que l'absència de llum és el que coneixem com negre i té femení, que seria negre. Com veieu, es pronuncien igual tant el masculí com el femení, però la diferència està a l'última lletra. El masculí acaba en B i el femení acaba en A. També tenim el plural d'aquest color, que seria negres. I el plural és pel dos gèneres. Tant si és femení com si és masculí acaba igual, amb ES. Així com tenim l'absència de llum, tenim l'excés de llum, que seria el blanc. El blanc també té femení, que seria blanca, i el plural seria blancs pel masculí i blanques pel femení. Com potser heu vist, els colors en català també tenen femení. I aquí hi ha una petita confusió de vegades, perquè el català té molts més femenins que el castellà, dels colors, dic. Llavors hi ha colors que tenen femení i de vegades ens sonen una mica estranys. Com per exemple, dels colors primaris que hem vist, el groc té el femení, que seria groga, el plural seria grocs i grogues. El blau té femení, que seria blava, i el plural seria blaus i blaves. El blau en castellà és l'azul i l'azul no té femení. Llavors aquest és un dels que són diferents, per dir-ho així. Un altre també seria el verd, que en femení seria verda, el plural masculí seria verds i el plural femení seria verdes. També tenim el vermell, que seria vermella en femení, i el plural seria vermells i vermelles. El gris és un altre color dels estranys aquests que té femení. Seria gris, en femení grisa, en plural grisos i en plural femení grises. El marró és igual tant en femení com en masculí, és marró, i el plural seria marrons. Així com el marró tenim altres colors, com per exemple el taronja, que és taronges tant si és femení com si és masculí, i el plural seria taronges. El lila és igual tant per masculí com per femení, i el plural seria liles. I, per acabar, el rosa també és igual tant en femení com en masculí, i el plural seria roses. Aquest és un llistat petit, molt curt, dels colors com més coneguts o més populars o més utilitzats, o per dir-ho d'alguna manera, perquè si faig tot el llistat, potser aquest vídeo no acaba mai. Ara el següent tema que veurem serà, com he dit al començament, la roba i alguns accessoris. Aquest tema, al igual que els colors, és molt extens, té una terminologia molt extensa. Llavors, el que he fet és igualment simplificar, fer una llista més curteta, potser dels noms més estranys a l'hora de pronunciar, i us deixaré un enllaç on podreu descarregar-vos un llistat més extens d'aquest tema. Ja podreu trobar el nom de la peça de roba i la seva definició o la traducció al costat. Llavors està molt interessant, així que no deixeu de mirar-lo. També per començar he decidit fer-lo per la part de dalt. I tenim la camisa. La camisa pot ser de màniga llarga o màniga curta. La brusa. Tenim la samarreta. La samarreta pot ser sense mànigues, màniga curta o màniga llarga.
Tenim també el jersei, l'armilla, l'americana, l'abric i la jaqueta. Per la part de baix tenim els pantalons, que sempre són plurals. I també poden ser pantalons llargs o pantalons curts. Tenim la faldilla, que pot ser faldilla, minifaldilla o faldilla llarga. I també un tipus de faldilla seria la faldilla tipus tub, la faldilla de tub. Tenim les bermudes i els texans. Tenim també un tipus de roba que no és ni de dalt ni de baix i és més aviat com una peça sencera de roba o un conjunt. Tindríem el vestit, el xandall, que és això que ens posem quan anem a fer esport, el davantal, el que utilitzem normalment per cuinar, el barnús, que és això que utilitzem quan sortim de la dutxa, com una bata de bany. De roba interior tenim per les dones els sostenidors pels pits, les calces o bragues, pels homes els calçotets i en general tenim també els mitjons i les mitges panty o panties. I alguns accessoris que podem utilitzar són el barret o capell, la bufanda per quan fa fred, el cinturó, que és això que ens sosté els pantalons, la corbata, que seria la llarga, i la curta seria corbatí o corbata de llacet. També quan fa fred utilitzem guants i quan no fa tant de fred però comença a ser fresqueta o vent, utilitzem el mocador, el coll o el tapacoll, que tingueu clar que no és el mateix dir la camisa verda que els pantalons verds, d'acord? Hem de saber si l'objecte o la cosa o el que sigui és femení o masculí, hem d'utilitzar el color femení o masculí o plural en alguns casos. Llavors heu de practicar una miqueta això de dir una peça de roba amb el seu respectiu color, depèn si l'article o aquesta peça de roba es femenina o masculina. Y eso es todo por hoy. Este video es bastante conciso, preciso y va directo al grano, sin muchos preámbulos, sin muchas vueltas. Espero que este video les guste, que lo puedan poner en práctica, que les sea muy de provecho, que les sirva mucho. Así que nos vemos en el próximo video. Adiós. En catalán, adeu. Hasta la próxima.